part d'un dels dos aparcaments de Campanet que s'obriren a finals de l'any passat són il·legalitzables amb la normativa actual. Un jutjat n'ha ordenat la paralització parcial per tenir-ne un bocí construït en zona rústica. La Comissió d'Ordenació del Territori i Urbanisme de Mallorca ha informat desfavorablement el consistori sobre el canvi urbanístic que vol tirar endavant per legalitzar-lo. Una problemàtica que Urbanisme del Consell creu que serà generalitzada de cada vegada més davant l'aposta del conseller d'Infraestructures, Ivan Sevillano, de crear nous pàrquings dissuasius a tots els municipis per reduir l'ús del cotxe. Per això, els dos departaments han decidit reunir-se per trobar-hi una solució. La creació d'aparcaments dissuasius en terrenys adjacents a les estacions de tren, als afores dels pobles o al costat d'una carretera no són viables urbanísticament si es troben en rústic o estan afectats per una àrea de protecció territorial, una figura que no es pot ocupar amb altres usos, com el d'aparcament, per molt necessaris que siguin. En sòl rústic, així com no s'hi poden ubicar marines seques, tampoc no s'hi poden fer noves zones d'estacionament, ja que per la seva pròpia condició estan al servei del sòl urbà, o com a mínim urbanitzat. Per això, les àrees d'Urbanisme i Infraestructures de Mallorca han acordat la necessitat de reunir-se per estar preparats jurídicament davant l'allau de peticions municipals. Ja veurem quina figura és la que podem aprofitar. Evidentment, sempre se pot anar més amunt, modificant la llei i llevant aquesta qüestió. Per fi, el millor és factible sense anar tan amunt a trobar una solució per a aquestes necessitats que són realitats als diferents municipis de Mallorca. Els ajuntaments, arran de la proposta del conseller de Mobilitat i Infraestructures de minvar la pressió del cotxe i apostar pel transport públic, cerquen terrenys aptes als afores dels seus municipis per incorporar-los al pla d'aparcaments dissuasius i és quan es topen amb aquestes dificultats.